Els volcans de la Garrotxa, com a volcans, són una merda. Perdoneu, però algú ho havia de dir. Hola, buscadors. La pregunta que m'han fet és, si jo canvio, per què el meu món no canvia? I m'ho han dit una mica enfadats i tot, perquè clar, ja sabeu que es diu que tot depèn de nosaltres. Si nosaltres som d'una determinada manera, provoquem que el món, el nostre entorn, no el món en general, el nostre entorn sigui d'una determinada manera. Si jo canvio, canviarà allò. O sigui, si tinc una sèrie de problemes, canviant jo deixaran d'haver-hi aquests problemes. És cert, però hem de recordar que estem parlant de situacions que tenen a veure amb el món físic. Una cosa és el món mental, l'altra és el món emocional i l'altra és el món físic. Tu canvies a nivell mental, de percepció, i això mourà les coses perquè les teves emocions canvin també. I això mourà les coses perquè físicament acabin canviant també. Quan es diu, és que tinc molta mala sort, la gent no m'escolta, no em fa cas, no sé què, i te diuen, vale, mira, a dins teu hi ha algun problema que fa que passi això. Per tant, busca la manera de canviar això teu i canviarà el món, la reacció. I això és vàlid per qualsevol d'aquestes situacions. És cert. Però no és cert immediatament. Qualsevol de les coses que t'ha provocat el que tens és una que portes fa temps, i molt de temps. Normalment és tota la teva vida actual, i a vegades ve d'altres vides, amb la qual porta molt de temps enquistat la teva manera de funcionar, la teva manera de pensar que ha provocat uns sentiments en concret i que provoquen un resultat físic, és un hàbit que tens a dins. I quan tu dius, vale, a veure, ja ho he entès, canvio això, i canvio la meva manera de pensar. Vale, sí, molt bé. Oh, però és que no passa res. No, clar, necessites molt de temps, molt. Sempre és menys temps, ja que es fa conscientment, però menys temps el que vas necessitar per arribar fins aquí. La part negativa, la part positiva en farà més aviat, però tot i així necessita un temps per arribar a arrelar-se a dins teu aquella emoció. Una que jo he notat que vaig practicar i que em va passar, per posar un exemple bastant clar, que he viscut, no? Jo vaig néixer i créixer durant molts anys amb la sensació que en diguem ara d'escassetat. L'abundància no era el que jo tenia cregut. De fet, jo tenia la idea que lo normal era, si no ser pobre, tenir pocs diners. I de fet, no solament que era lo normal, sinó fins i tot que era lo bo, el correcte, perquè vaig tenir una educació catòlica que m'explicava que el ser pobre és el millor que pot ser. Llavors, com que això ho tenia totalment gravat, i ho portava des de molt petit, era com si fes un rebuig als diners, no conscientment, directament, però sí que allò de... me posava en situacions en les quals sempre hi havia suficients diners per viure, però només perquè a la que hi havia, immediatament venia un gasto que se me n'anaven els diners. I esclar, vaig estar molts anys així, fins que vaig entendre-ho, molt de temps vaig alegrar entendre que era jo el que provocava això. Ara bé, de la primera comprensió, hòstia, és veritat que és això, i acceptar conscientment que, vale, d'acord, crec que l'abundància me la mereixo, doncs, igual que tothom, etc., totes aquestes històries que es diuen avui dia i que són certes, doncs, primer, de la primera comprensió a l'acceptació real interna meva va costar la tira, molt, perquè jo ho pensava i ho tenia claríssim, però quan me'n donava compte i passava una situació, el primer que sortia era l'escassetat, immediatament, la sensació d'escassetat. Quan vaig lograr tenir-ho ben clar, baixar-ho a l'emoció i aconseguir sentir que realment jo tinc abundància, perquè sóc l'abundància, perquè me la mereixo, bla, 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 va trigar no sabeu quants anys, també. La tira, de temps, de situacions, de vivències, però jo insistia, i a poc vaig anar-hi arribant. I va arribar un moment en què me'n donava compte, com és la meva situació actual, que encara tinc de tant en tant ramalazos, que diuen, no? Llambregades de, que tinc la sensació que per aquí puc tenir l'escassetat encara hi és. No està perduda del tot, no està eliminada, però la diferència és tan gran que és el que noto a la meva vida. Molt, tinc una abundància pràcticament en tots els sentits, molt correcta, me sento perfecte com estic, etc. Però he trigat la tira de temps. O sigui que no espereu que la vostra situació se solucioni simplement, mira, no, has de canviar, sí, i després has de tenir paciència.
Perseverància, continuar. No és tinc paciència i quan me'n canso, torno abans, tu mateix. Llavors has tirat per terra, no t'ha servit de res tot el que has fet. Has de tenir paciència i perseverància i t'asseguro que funciona. Però heu de tenir en compte això. Si tens dubtes en els comentaris i ens veiem en el següent vídeo. Els volcans de la Garrotxa, com a volcans, són una merda. Perdoneu, però algú ho havia de dir.